bandera ens agermana... El loro! És l'hora d'esmorzar! Ole! Bueno. Què passa? L'esmorzar és l'àpat més important del dia, eh? Anem-hi. Hola, Presi. Vine a firmar la renovación de mi contrato. Com? Però si t'hem renovat 6 vegades els últims 5 anys. Ya, pero yo sigo creciendo. Doncs jo et veig igual que sempre, d'alçada, eh? No, que sigo creciendo como jugador. Es una metáfora. El loro! Molt bona. A veure, on tinc la plantilla dels teus contractes? Aquí. Aquí està. Molt bé. Jo, ja en la porta, milloro el contracte de Lionel Messi, bla, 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 250 de clàusula, 9,5 de fitxa, més incentius. Firma. Molt bé. D'acord? Bien, ¿no? Muy bien. ¿Estás contento? Sí. Hola, Presi. Però tu no... Vengo a que me renueve el contrato. Però si acabem de firmar-lo. Ya, pero yo sigo creciendo como jugador. 400 milions de clàusula, 12 de fitxa, més incentius. Hala, firma aquí. Muy bien. Toma. Vale, Leo. Hala. Muchas gracias. Chao, Leo. Chao. Hala, sí. Sigo creciendo, ¿no es cierto? Sí, però ja no em queden més tovallons.